El conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, Josep Rull, ha anunciat que es crearà un pla director urbanístic a la Conca d'Òdena per dotar el territori de nou sòl industrial amb parcel·les de grans dimensions que puguin atraure noves inversions, ja que els polígons que hi ha a la Conca, ara buits, són petits i molt difícils de comercialitzar. Es proposa desenvolupar una part de l'espai de Camp Morera, a Òdena, amb 300 hectàrees de polígon industrial on havia d'anar la zona franca, però sense l'apadrinament de la zona franca, ja que ho impulsa la Generalitat en solitari. El pla director també preveu reformular el polígon dels adobers que es volia crear entre Igualada i Jorba. Vist que no ha tingut l'èxit esperat, es podria obrir a d'altres activitats. La demanda l'ha fet de manera conjunta els alcaldes d'Igualada, Vilanova del Camí, Santa Margarida de Montbui, Òdena, la Pobla de Claramunt, Jorba i Castellolí, el conseller Josep Rull, en una reunió celebrada abans del sopar empresarial. Creem un instrument, un pla director urbanístic d'activitat econòmica que ens permeti posar sobre la taula metres quadrats, hectàrees per activitat econòmica, per sòl industrial. Estem parlant d'uns 300 hectàrees al nord d'Igualada que ens permetrà disposar de parcel·les de grans dimensions, que és el que requereix en aquests moments de sòl classificat o qualificat com industrial en tenim, però el que necessitem és que sigui molt més competitiu. I per altra banda, també donar un major ús, majors usos a les 43 hectàrees vinculades a tot el sector procedent dels adobers actualment instal·lats al barri del Rec. I els anuncio que el dia 28 d'aquest mes de juliol la Comissió de Política Territorial i Urbanisme de Catalunya aprovarà l'inici de la tramitació d'aquest pla director urbanístic, que l'aprovarem definitivament al llarg de l'any 2018. Això hi generarà oportunitats. El sopar de la Unió Empresarial de l'Anoia s'ha fet a l'Institut Milà i Fontanals amb l'eslògan "L'actitud d'avui millora el demà" per promoure la formació a la comarca. Ens trobem en un espai molt diferent. El marc de fons d'enguany és l'Institut Milà i Fontanals, un centre de formació professional de referència, on els joves comencen a posar fil al seu futur professional. Avui ens agradaria estar a tots els instituts de la comarca perquè volem donar notorietat a la joventut i a la importància de la seva decisió estratègica per la formació. Volem estar al costat dels joves que estan fent l'esforç de formar-se i també volem estar al costat dels professors que treballen per ensenyar amb la màxima qualitat i donar continguts que s'adaptin a les necessitats que reclama el món de l'empresa. Volem consolidar la formació del nostre territori perquè ens preocupa, per una banda, la fuga de talent i, per una altra, els cants de sirena de l'ocupació sense formació, causa principal del fracàs escolar. En el seu torn, l'alcalde d'Igualada ha repassat diferents indicadors i dades econòmiques de la comarca, que assegura han millorat en aquest últim any a l'Anoia. La població augmenta. Després d'anys de davallada de població, aquest any 2016 augmenta la població. Altres comarques al voltant nostre han baixat. Per tant, aquesta és una bona dada que hem de retenir i tenir en compte. El valor afegit brut de la nostra comarca, que seria la creació de riquesa de la comarca, ha pujat per sobre de la mitjana. Per tant, aquesta també és una bona dada. Els ocupats que resideixen a la comarca de l'Anoia han augmentat per sobre de qualsevol altra comarca. Què vol dir això? Que molta gent de la comarca ha trobat feina a la mateixa comarca. I això és un privilegi. Per tant, també és una dada que nosaltres estem molt contents i molt orgullosos. Durant el sopar s'han entregat 8 premis que han reconegut diferents empreses que han destacat per la seva tasca durant el 2016. En aquest sentit, el guardó a l'empresa innovadora ha estat per Rivissa, el premi a la capacitat emprenedora per Iguana Comunicacions, a la trajectòria empresarial per Garatge Montserrat. El guardó a la institució s'ha entregat a la Mútua General de Catalunya. El premi al compromís social ha sigut per Gràfiques Vilanova. Interior Vista ha guanyat el guardó a la millor implementació TIC. El premi Campus Motor Anoia ha sigut pel clúster de la indústria de l'automoció de Catalunya i Dineke ha rebut el premi a la millor estratègia de comunicació empresarial. En l'any del 35è aniversari, la veu de l'Anoia i Publicacions Anoia ha rebut una menció especial. Canal Taronja Anoia ha estat un any més la televisió oficial del sopar empresarial i han registrat un programa que es podrà veure aquest dimecres després dels informatius de les 8, les 10 i les 12 de la nit amb entrevistes als seus protagonistes i amb totes les imatges.